Les lleis van anar canviant, per sort, i s'ha avançat en el reconeixement legal, s'ha avançat en els drets i cal seguir caminant, perquè el passat i la cultura heretada encara pesa molt sobre la vida de les dones i encara són molts els espais en els que hi ha desequilibris entre gèneres. I amb l'objectiu d'equilibrar entenem que els carrers són un espai per visibilitzar aquesta aportació de les dones a la vida del nostre poble i de la nostra societat. Des de Compromís considerem important explicar que les xiquetes i joves d'avui, que van haver dones del passat que van lluitar per aplanar-nos el camí, i que és molt important parlar a les xiquetes i a les joves d'avui que al nostre poble van haver dones molt intel·ligents, molt treballadores i molt valuoses, dones que van aprofitar les oportunitats del seu moment per incorporar-se al món laboral, com varen ser les dones que anaven a treballar en bicicleta al Molí de les Xiques, per a les quals proposem un nom de carrer, però també totes les dones que van lluitar amb la paraula i amb la docència, les nostres mestres, i aquelles dones que a través de la música i les composicions també van lluitar per els drets i per visibilitzar-se en un món que era d'homes. Pensem que és important també reconèixer a totes les dones les nostres porrots d'honor de les lletres valencianes, perquè amb la seva presència en aquest nomenclàtor també evidenciem que n'hi ha dones que s'han guanyat un camí en el món de la cultura i de la llengua. En l'actualitat és també molt important visibilitzar que les dones continuem avançant i que tenim que crear referents de les dones i de la ciència. Hi ha que posar en valor i crear referents per a les xiquetes d'avui, que seran les dones de demà, per a que somien i creguen que poden ser enginyeres, astrònomes, físiques, metgesses, científiques, investigadores, que el món no és blau ni és rosa, és multicolor i que poden ser tot el que vulguin ser. El món científic també és un espai per a les dones, per això hi ha una proposta de dones científiques que ja han assolit reptes en un món que fins ara era un món d'homes. Totes les dones que se presenten en el llistat i moltes altres que podrien estar ens han fet avançar com a societat i per això ens sentim ben orgulloses de totes elles de presentar aquesta moció. Dones que volem visibilitzar atorgant-los un nom de carrer en el nostre poble i això és també buscar la igualtat al nostre carrer i crear referents per a una societat igualitària. Moltes gràcies.